Bon dia, sóc en Josep Roca. En aquests moments sóc el president d'Enllaç Solidari. Enllaç Solidari és una petita ONG que està vinculada des del començament als missioners claretians de Catalunya i va començar fa 30 anys, aquesta ONG. I des de fa 15 o 16 anys estem també dins l'Associació de Gràcia Solidària. Enllaç Solidari treballa pràcticament exclusivament en cooperació internacional. Aleshores, el nostre vaixell estrella, per dir-ho així, és un projecte de padrinaments que tenim a l'Amazònia brasilera, al nord-oest del Brasil. Projecte de padrinaments que va començar quan treballàvem, sobretot una parella de cooperants de Catalunya, treballaven en un projecte per erradicar la mortaldat infantil. I ens van dir, a l'equip que érem allà en aquell moment, que hi havia nens que els salvaven la vida, però que sempre estarien mal alimentats. I això faria que no rendissin a l'hora d'anar a l'escola, que agafessin molt fàcilment la malària, que allà és una malaltia molt comuna, o que agafessin també la tuberculosi, que encara és molt fort, era i és encara molt fort en aquella regió. Aleshores, el suggeriment va ser ajudar les famílies d'aquests nens a tenir una alimentació una mica millor. I d'aquí va néixer fa una mica més de 20 anys el projecte de padrinaments. Cada padrí col·labora perquè aquests nens que tenen un risc molt greu de malnutrició puguin menjar una miqueta millor, almenys un cop al dia. El projecte comença quan es detecta la necessitat i acaba quan el nen té 14 anys. En aquests anys hem ajudat més o menys a uns 1.200 nens i les seves famílies amb aquest projecte. I aquest projecte al Brasil ja el van assumint de mica en mica la gent del lloc, que aquest és l'objectiu de l'ONG quan comença un projecte, que sigui assumit per la gent del lloc. Per tant, d'aquí un any i mig o dos, Enllaç Solidari ja continuarem amb el projecte de padrinaments, però el rediccionarem cap a projectes de la Índia, de l'Àfrica, un de Bolívia, amb els quals ja estem en contacte, que tenen unes necessitats semblants. Aquest és el projecte estrella d'Enllaç Solidari. Però també cada any fem un altre projecte que dura un any, un curs. Aquest projecte que fem cada curs són projectes que tenen com a objectiu ajuda humanitària bàsica. Per exemple, ajuda amb alimentació, ajuda amb aigua potable, projectes per escolaritzar nens i nenes que no estan escolaritzats o per agricultura ecològica a llocs que en tenen necessitat. Aquest any 24-25, aquest curs, estem ajudant a Uganda per escolaritzar nens d'àrees rurals que no tenen com anar a l'escola. Altres anys hem ajudat en projectes d'agricultura ecològica, hem ajudat a projectes del Camerun en barris perifèrics per tenir aigua potable, etc. Aquesta és una mica la feina d'Enllaç Solidari. Gràcies per escoltar-nos. Si voleu trobar més informació, podeu accedir a la pàgina d'Enllaç Solidari, on mirem d'anar informant de les nostres activitats. Moltes gràcies.